a la tercera sessió de lectura en veu alta. I aleshores això vol dir que portem un bon ritme i que aquesta iniciativa ha sigut molt ben rebuda, perquè a més, vull dir, ha permès connectar sobretot, vull dir, amb les companyes de la llibreria, de Pròleg, i amb tots els, ara estem veient, amb tots els nuclis de lectures, de biblioteques, etcètera, etcètera, i a veure si fem una xarxa amb tot això. La gràcia està en trobar obres, com hem fet la discussió aquesta prèvia, que tinguin una gràcia i que siguin curtes, perquè es pugui abastar amb això, amb un temps prudencial. Perquè, malgrat és agradable i no es fa pesat, però vull dir, tampoc es pot abusar. Aleshores, aquesta vegada, vull dir, la tria ha estat una tria d'aquelles, com deia la Gemma, pertorbadora. Jo penso que la paraula que li escau a l'obra és justament aquesta, és aquesta, no? I aleshores, vull dir, a partir d'aquí, vull dir, la gràcia és la capacitat, com si haguéssim, de síntesi, de concreció en l'argument, i que, en canvi, vull dir, això, el que explica la Sílvia en aquesta obra, vull dir, fa que es pugui desenvolupar tota una sèrie de sentiments, d'emocions, i vull dir, i que són els que amb ella la van portar després a fer altres obres a partir de la seva experiència, de la seva vivència, sobretot dels seus elements d'angoixa, de vinculació amb la mare, que surt, i després, vull dir, de la seva pròpia depressió. A mi el que m'ha agradat és que en això que us deia, a l'entrada del blog, m'imagino que ha estat la Camil, ens ha posat dos elements complementaris que són interessantíssims. De veritat, vull dir, un és la conferència de la Laura Freixas sobre la Sílvia Plà, que és veritablement allò, és tot un començament i un acabament, vull dir, és molt bé, magistral, a més està feta de classe magistral. I després, a l'article que hi ha al començament en anglès, amb el qual jo tinc les meves dificultats i me'l vaig llegint i me'l vaig inventant, que té a veure amb un fet molt interessant, que és que aquesta obra es ven com un descobriment, es ven com si hagués estat, va ser una primera obra de la Sílvia Plath i que hagués quedat amagada, que hagués quedat perduda. I aleshores el que és interessant és que les companyes de l'arxiu, justament de l'arxiu de Virgínia, la Bethany Anderson, vull dir, aleshores fa tota una defensa del que han de ser els arxius. I els arxius no polsegosos, no plens de pols, que és la paraula de l'anglès d'ústic que m'hi ha pres, sinó, vull dir, dels arxius vius. I això per nosaltres, pel Centre de Documentació de Caledona, és essencial. I aleshores, vull dir, això que estem fent ara, doncs també forma part d'això de treure la pols i d'anar entre totes, vull dir, fent i coneixent la nostra pròpia història i de les dones que ens han precedit pel camí. O sigui que us recomano molt els dos enllaços que hi ha a l'entrada del blog que fa referència a la lectura d'avui. I sobre el conte aquest que llegim, jo ja no dic res més, perquè francament, vull dir, ja és que és molt, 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 vull dir, et porta a molts llocs. Esclar, la figura del tren en la literatura, vull dir, és tot un tema, vull dir, els trens que hi ha en les literatures, des de l'Anna Karenina, enteneu? Vull dir, és allò, vull dir, els trens que hi ha són importantíssims. La modificació de Vitor, Michel Vitor, de la que la Camille conec la literatura francesa bé, vull dir, doncs, esclar, el dels trens ja de per si, però la gent que som de clàssiques, no hi havia trens en l'antiguitat, però hi havia la barca de Caront, que és la barca que era la que traslladava els vius i els morts pel riu de l'oblit. I aleshores, esclar, vull dir, per mi aquesta obra, vull dir, té una dimensió clàssica en aquest sentit. Però, perdoneu, no m'enrotllo més i començo, perquè és la manera de trencar el foc i començar la lectura. Comença així. Els llums de neó vermell pampallugejaven automàticament i les paraules grinyolaven a l'alta veu. Pròxima sortida, tren a la via 3, tren en direcció a pròxima sortida.
Aquest deu ser el teu tren, va dir la mare de la Mary Ventura. Segur que és aquest, reina, corre, vinga, afanya't, que tens el bitllet. Sí, mare, el tinc, però ja haig de marxar tan aviat. Ja saps com són els trens, va dir el pare de la Mary. Tenia un aspecte anònim, amb el barret gris de feltre, com si viatgés d'incògnit. Ja saps com són els trens, no s'esperen. Sí, pare, ja ho sé. La busca llarga i negra del rellotge de la paret va retallar un altre minut. Per tot arreu hi havia gent que corria per agafar un tren. Sobre seu, la volta de l'estació del ferrocarril s'alçava com la cúpula d'una catedral immensa. Pròxima sortida, tren a la via 3, tren en direcció a pròxima sortida. Corre, reina! La senyora Ventura va agafar la Mary pel braç i la va empentar pels llustrosos vestíbuls de marbre de l'estació de Terme. El pare de la Mary el seguia amb la maleta de la filla. Altra gent s'acuitava cap a la porta de l'andana amb el número 3. Un revisor, amb uniforme negre, la cara a l'ombra de la visera de la gorra, encarrilava la gentada a través de l'intrincat enreixant negre de la porta de ferro que donava l'andana. Mare, va dir la Mary aturant-se quan va sentir el gemec colossal de la locomotora a la via enfundida. Mare, avui no me'n puc anar. És que no puc. Encara no estic preparada per aquest viatge. No diguis poques soltades, Mary. El pare la va interrompre amb alegria. Això és que estàs nerviosa. Aquest viatge al nord no serà pas un calvari. Tu puja al tren i no t'amoïnis per res fins que no siguis a l'última parada. Un cop allà, el revisor et dirà on has d'anar. Vinga, dona, sigues valenta. La mare de la Mary es va ficar un ble de cabells daurats sota el barret de vellut negre. El viatge serà còmode. Tothom ha de marxar de casa un dia. Tothom se n'ha d'anar més tard o més d'hora. La Mary es va estovar. Oh, sí, d'acord. Es va deixar conduir a través de les reixes de ferro forjat i per la rampa de l'andana de ciment, on l'aire estava saturat de vapor. Extra, extra! Els nois dels diaris cridaven els titulars i venien premsa a les portes del tren. Extra! 10.000 persones sentenciades, 10.000 persones més! No has de patir, repetia amb cantarella la mare de la Mary. No has de patir per res, absolutament per res. S'obria pas entre la gentada caòtica que clavava empentes i la Mary la seguia a retaló, d'un vagó al següent, fins que van arribar a l'últim vagó del tren. Hi havia una rastellera llarga de seients vermells apalfats, d'un color de vi a la llum resplendent del sostre, i les costures del vagó estaven ribetejades amb claus de lleutó. Què et sembla aquest seient aquí al mig? El senyor Ventura no va esperar resposta, sinó que va posar la maleta de la Mary al prestatge. Va fer enrere. La senyora Ventura es va tocar la boca pintada de vermell amb un mocador. Va començar a dir alguna cosa i es va aturar. Al capdavall no hi havia res més a dir. Adéu, va dir la Mary, un efecte automàtic. Adéu, reina, passa-ho molt bé. La senyora Ventura es va inclinar per fer a la Mary un petó vaga, preocupat. El senyor i la senyora Ventura es van girar i van començar a allunyar-se. Van enfilar el passadís entre seients i van sortir per la porta oberta. La Mary els va fer adéu amb la mà, però ja havien desaparegut i no la van veure. Es va asseure a la vora de la finestra, després d'haver-se tret l'abric vermell i d'haver-lo penjat al ganxo de llautó del costat de la finestra. Gairebé tots els passatgers ja eren al seu lloc, però encara n'hi havia uns quants que arribaven pel passadís buscant un seient. Una dona amb jaqueta blava i una criatura a coll embolicada amb una flassada blanca i bruta es va aturar un moment davant del seient de la Mary, però després va continuar cap al final del vagó on hi havia més lloc. Que està ocupat? Va arribar una dona fent tentines pel passadís, esbufegant, la cara vermella,
amb una cartera d'un marró terrós a la mà. Contreia els ulls blaus enmig d'un mar d'arrugues i la seva boca grossa, generosa, es baixa en plan un somriu. No, no hi seu ningú. La Mary no va poder evitar tornar-li el somriu. Es va arrambar a la finestra, observant com la dona es treia l'atrotinat barret marró i l'abric de llana marró. Uf, va sospirar la dona, aclofant-se el seient vermell apalfat. Em pensava que no l'agafaria aquesta vegada. El tren està a punt de sortir. La màquina va fer un esbufec, va vibrar i va parar. Al tren, tots els passatgers al tren, va cridar una veu des de fora. La porta del vagó es va tancar amb un cop fort i un clic final que els va engabiar tots allà dintre. Ja està, va dir la dona, ja sortim. Es va acumular fum a l'altra banda del vidre de la finestra, tan bon punt el tren va començar a avançar a poc per la via. No veien res més enllà dels núvols de fum i de cel. La dona va ficar la mà a la cartera i em va treure les agulles de fer mitja amb el començament d'un teixit flonjo de llana verd fluix, fulla. Oh, va exclamar la Mary, que bonic, què serà? Un vestit algun dia, la dona va mesurar la Mary amb els ulls mig tancats. Per a una noia, si fa no fa de la teva amiga. Segur que li encantarà. La dona es va mirar la Mary amb un somriure divertit. Tant de bo, va dir, i va callar. El tren encara travessava el túnel fosc, a tota pastilla, quan va començar la baralla al seient de davant seu. Hi havia dos nens asseguts i a l'altra banda del passadís la seva mare llegia una revista. Jugaven amb soldadets d'allà. Dóna-me, va dir el seu germà el nen més gran, d'ulls negres. Aquest soldat és meu, me l'has pres. Que no, va dir el nen ros, de pell més clara. Jo no te l'he pres. Que sí, t'he vist. El nen gran va agafar el soldadet de llauna i va picar el front del seu germà. Té, ja està bé. Va començar a rajar sang d'una nafra cada vegada més morada. El nen petit es va posar a gemegar. T'ho diu, somicava. T'ho diu. La mare continuava llegint la revista. Vinga, vinga, ja n'hi ha prou, va dir la dona del costat de la Mary, abocant-se per sobre del respatller del seient. Va estirar el braç per tocar suaument la sang del front del nen amb la vora del seu mocador blanc de lli. Us n'hauríeu de donar vergonya, nois, de fer tant d'enrenou per no res, per un parell de soldadets de llauna ridículs. Els nens van fer morros a causa de la interferència i sorruts van continuar jugant sense fer soroll. La dona es va repenjar el respatller. No sé pas què els passa als nens d'avui dia. Em sembla que cada dia estan pitjor, va sospirar i va tornar a fer mitja. A fora, la llum va augmentar de cop. Mira, va dir la Mary, hem sortit del túnel. El tren havia entrat disparat en la tarda grisa i ombrívola. Els camps de tardor desolats s'estenien fins a l'horitzó a banda i banda de les vies, més enllà del terraplè cendrós. Al cel hi havia penjat un disc pla ataronjat, que era el sol. Quin aire tan espès i fumós, va exclamar la Mary. No havia vist mai el sol d'aquest color tan estrany. Són els focs dels boscos, va respondre la dona. Sempre arriba fum del nord en aquesta època de l'any. Més tard, encara serà més espès. A la vora de les vies va aparèixer una cabana de fusta amb les finestres barrades amb taulons i va anar disminuint en la distància. Què hi fa aquesta casa aquí, tan lluny de tot? No era una casa. Havia sigut la primera estació de la línia, però ara ja no la fan servir. Per això està tancada. Aquest viatge pràcticament s'ha convertit en un tren exprés.
Braçada pel ritme compassat de les rodes del tren, la Mari mirava per la finestra. En un camp de blat de moro va clissar un espantaocells, uns bastons encreuats, clavats de viatge a terra, i el boll podrit a sota. L'abric fosc, espellifat, li onejava amb el vent, buit, sense substància, i sota aquella figura ridícula, les cornelles negres gallejaven d'un cantó a l'altre, picant el gra de la terra eixuta. El tren va accelerar. Em sembla que em prendré un cafè al vagó-restaurant, va dir la dona a la Mary en aquell moment. Vens? Sí, va dir la Mary. Sí, tinc ganes d'estirar les cames. Totes dues es van aixecar i van anar pel passadís fins al vagó de davant. Era el de fumadors i l'aire dens li va coure els ulls a la Mary. A tocar de les finestres hi havia taules per jugar cartes i la majoria d'homes jugaven a poc. Els cambrers, amb jaqueta blanca, lliscaven amunt i avall amb safates, servint begudes. Se sentien rialles sonores i el drink dels glaçons als cops. El vagó següent i el menjador, va exclamar la dona girant el cap enrere per sobre de l'espatlla. Va empènyer la porta, va travessar la plataforma basculant i va entrar al primer vagó amb la Mary Rataló. Hi havia comensals reclinats amb butaques de vellut vermell, menjant pomes, prunes i raïm de les fruiteres distribuïdes sobre les taules de fusta. Regalimava una música de menjador lànguida d'un altaveu amagat en algun racó de la paret. Bé, la dona es va aturar en una taula per a dos i va indicar a la Mary que segués. Què prendran? Va preguntar un cambrer negre amb vestit blanc fet a mida, el llapis a punt a la mà i sobre un bloc de paper. La Mary ni tan sols l'havia vist acostar-se. Havia portat aigua glaçada per a cada una. Em sembla que em prendria un got de ginger, va dir la Mary. Per mi, com sempre, li va dir somrient la dona. Molt bé, cafè amb llet i sucre. El cambrer negre va enlluernar la dona amb un somriure i va gargotejar un jeroglífic al bloc de paper. Va arribar la comanda, el cafè fumejant en una tassa verda de ceràmica lluent i el ginger, travessat de bombolletes de plata, en un got alt, amb una cirera vermella al fons. Quina delícia, va exclamar la Mary. No he menjat mai en un vagó-restaurant. Quin luxe! Sí, va sentir la dona, escalfant-se les mans al voltant de la tassa de líquid fos, fumejant. Sí, s'esforcen per fer el viatge tan agradable com sigui possible. La Mary es va relaxar en aquella comoditat flonja, fent globs de ginger. En la tènue llum indirecta, els seients encoixinats esdevenien un vermell càlid i la música sonava amb una cadència constant des de l'altaveu amagat. La Mary va escurçar les escorrialles del ginger i va fer uns copets al got perquè la cirera li caigués a la mà. Se la va tirar a la boca i la va mastegar la fruita dolça. A fora de la finestra panoràmica, el sol ataronjat s'enfonsava al bosc gris. Semblava més petit que quan la Mary l'havia mirat per última vegada i el color taronja s'intensificava en vermell. Mare meva, que de pressa que es fa! Tard, va observar Mary, contemplant el paisatge erm, cada vegada més fosc. En aquest viatge, amb prou feines t'adones de com passa el temps, va sentir la dona. Si està tan còmode en aquest tren, però ja hem passat la cinquena parada del trajecte i això vol dir que aviat entrarem en el túnel llarg. Tornem al nostre vagó? Sí, vinga! Paguem ara? No, li va dir la dona. T'ho afegirem a la factura al final del viatge. Es va aixecar i va tornar cap al vagó trepitjant amb fermesa, un peu després de l'altre, en el passeig basculant del tren accelerat. Quan van tornar a estar assegudes al seu lloc, la dona va reprendre la mitja i la Mary es va dedicar a mirar discretament les àrides terres del correu que passaven. Al final del vagó, la criatura es va posar a plorar, malcriada i rebeca. Pel passadís van venir de la cocteleria tres homes de negoci, caminant de tort pel balanceig del tren, rient. Els llums del sostre eren estrelles intenses i brillants. «Coi de mocós!», va dir un dels homes. «Ja ho pots ben dir!», va dir el segon. Sota els seus barrets grisos de feltre,
Tots els tres homes eren exactament iguals. Tentinejant, caminant de tort, avançaven pel vagó a cops d'espatlla i la criatura continuava plorant com si no hagués de parar mai. Llavors el tren, rebent, va entrar en un altre túnel. Unes roques immenses, silencioses, passaven veloces per la finestra i les rodes giraven compassades com l'engranatge d'un rellotge gegant. Un venedor va obrir la porta de davant del vagó i va cridar, oscil·lant lentament pel passadís, cridant: «Caramels, crispetes, anacards, compreu caramels, crispetes, anacards». «Vinga», va dir la dona, després d'obrir la cartera marró i treure'n un moneder gastat. «Comprarem xocolata». «Ah, no», va protestar la Mary. «Sisplau, la pago jo». «I ara, maca», va dir la dona, «convido jo. La xocolata t'anirà bé, tu que ets tan llaminera. A més, ja et pujarà prou el compte al final del viatge». El venedor es va aturar al costat d'elles, es va tirar la gorra vermella enrere sobre el front i es va ficar els polzes sota l'armilla de seda ratllada blanca i vermella. «Què hi posarem?», va començar amb veu rutinària avorrida. «Tenim...» Va callar. Va mirar detingudament la dona i va esclafir una rialla rogallosa. «Ja torna a ser aquí?» Va baixar la veu en un to greu, confidencial. «No hi ha pas res per a vostè en aquesta càrrega. El tracte està signat, segellat i expedit. Signat, segellat i expedit». «No n'estiguis tan segur, Bert», la dona va somriure afable. «Fins i tot els comptables s'equivoquen de vegades». «Els comptables potser sí, però no pas al cap». En Bert va fer dringar el moneder negre amb xavalla per al canvi, amb un somriure murri. «El cap ho té tot ben lligat. Ho ha fet personalment aquesta vegada. Personalment». La dona va esclafir una rialla sonora. «Sí, ja m'ho penso. Després de l'espifiada de l'últim viatge, que els trens es van encreuar al nivell superior. Caram, ara no podria treure pas aquella gent dels jardins inferiors ni que ho intentés. Es van adaptar als jardins com canalla, contents com unes pasques. Et penses que el van obeir i van tornar al túnel inferior que els pertocava? No ho haurien fet per res al món». En Bert va fer una ganyota de mico. «Sí», va dir submís, «sí, suposo que n'ha de treure algun percentatge alguna vegada». «Per això sóc aquí», va dir la dona. «Dóna'm una rajola de xocolata». «Grossa o petita?» «Grossa», va respondre la dona i li va donar una moneda de 25. «Adéu, doncs», va dir en Bert, tocant-se la gorra. «Bona caça». I se'n va anar balancejant-se pel passadís amb la seva cantarella ensopida. «Caramels, crispetes, anacards...» «Pobre Bert», va dir la dona a la Mary, desembolicant la xocolata sense estripar el fràgil paper de plata. «Se sent tan sol que busca algú amb qui parlar durant el trajecte. És un viatge tan llarg que gairebé ningú no el fa dues vegades». Va trencar la rajola de xocolata i va donar un bon tros d'aquella llaminadura plana i marró a la Mary. L'olor de la xocolata era intensa i fragant. «Mmm», va dir la Mary, «quina bona olor». I va fer una mossegada i va deixar que la llaminadura se li fongués sobre la llengua, absorbint-ne la dolçor i deixant que aquell xarop s'escolés gol avall. «Veig que ho coneix molt bé, aquest trajecte», va dir la Mary a la dona, «que viatja molt». «Ui, sí, ja ho crec. Viatjo d'un cantó a l'altre des que en tinc record. Però aquest trajecte és el que faig més sovint». «No m'estranya, és un viatge molt confortable, de fet. Hi ha tants petits detalls extres, com ara el piscolabis cada hora i les begudes a la sala de jocs i les butaques al vagó restaurant. Gairebé si està tan bé com en un hotel». Vale. La dona li va dirigir una mirada penetrant. «Sí, maca», va dir en Fredó, «però pensa que ho pagues. Al final s'ho cobren tot.
La seva feina és fer atractiu aquest viatge. La companyia ferroviària hi té més que un interès estrictament amistós. És els passatgers. Segurament té raó, va admetre la Mary amb una rialla. No m'ho havia plantejat d'aquesta manera, però em pot dir com serà quan baixem del tren? No m'ho imagino. Els prospectes de viatge no diuen res del clima, ni de la gent d'aquell país, del nord, res de res. La dona es va encorbar sobre la mitja, tot d'un plegat molt concentrada. Hi havia un nus al fil de llana. Amb un gest ràpid va estirar la llana i va continuar teixint. Vas al final de la línia, suposo, va dir. Exacte, a l'última estació. El pare m'ha dit que no m'hagi d'amoïnar per transbords ni res i que el revisor em dirà on haig d'anar quan arribi. L'última estació, va murmurar la dona. N'estàs segura? Sí, almenys això diu el bitllet. És un bitllet tan estrany que me n'ha quedat gravat el número, vermell, sobre un fons negre. El Nouè Regne, diu. Un nom ben estrany per una estació de tren. Al cap d'un temps t'hi acostumes, va dir la dona, com si parlés sola. Hi ha totes les petites divisions i subdivisions i classificacions tan absurdes. Són arbitràries. Veto aquí. Arbitràries. Però avui dia sembla que ningú no en sigui conscient. Un petit moviment, un gest ferm i tota l'estructura que hauria s'ensorraria. No entens què vol dir? Va observar la Mary. No entenc què vols dir, va observar la Mary. És clar que no, maca. No sé on tenia el cap. Desbarrava. Però escolta, has observat aquí, asseguda, alguna cosa estranya en la gent del tren? Doncs no, va respondre la Mary, a poc mirant al seu voltant. Doncs no, va repetir desconcertada. Jo els veig normals. La dona va sospirar. Potser estic massa sensible, va dir. A l'altra banda de la finestra pampollejaven neó vermell i el tren va disminuir la marxa i va entrar, estrenint-se a l'estació del Sisè Regne. La porta del vagó es va obrir de cop i els passos del revisor van recórrer el passadís cap a davant de tot, cap a la dona rossa de la boca pintada de vermell que va perdre el color. Es va embolicar amb les pells i es va encongir el seient. No encara, va dir, sisplau, encara no. Aquesta no és la meva parada. Deixi'm continuar una mica més. A veure el bitllet, va dir el revisor. I la dona es va humitejar els llavis de color de sang. L'he perdut, no el trobo, va dir. És el segon dit del cor. Quan del guant dret, li va dir el revisor, amb veu monòtona. On l'ha amagat? Quan m'ha vist venir. De mal humor, la dona es va estirar el guant de la mà dreta, en va treure el bitllet de cartolina vermella i el va donar al revisor amb un gest impulsiu. Amb la perforadora, el revisor va picar el bitllet, el va estripar i va donar a la dona la part més petita. El bitllet de connexió per travessar el riu, li va dir, val més que baixi de seguida. La dona no feia cap gest de voler marxar. El revisor li va acostar la mà i la va agafar pel braç. Em sap greu, va dir, però ha de baixar. En aquest tren no podem perdre el temps. Hem de complir un horari. Tenim una quota de passatgers. Ja surto, va dir la dona, sorruda, fent morros, però deixi'm el braç, fa mal, crema. La dona es va aixecar i va anar fins al final del passadís.
la faldilla de llana vermell fosc oscil·lant i onejant al voltant de les cames, el cap alt, orgullós i desafiador. A fora, davant de la porta del vagó, hi havia dues guàrdies de l'estació esperant-la. Sota la resplendor vermella del llum de neó que els il·luminava, es van emportar la dona, una a cada costat, per la porta enreixada de sortida. El revisor va tornar a travessar el vagó, aixugant-se el front amb un gran mocador de seda vermell. Es va aturar al seient de la Mary i va somriure a la dona. Tenia els ulls negres, insondables, però ara espurnejats de punts freds i riallers. Normalment no tenim tants problemes amb els passatgers quan arriben a la seva parada, va dir a la dona. Ella li va somriure, tot i que en la seva veu hi havia tendresa, recança. No, en general no protesten pas. Quan els arriba l'hora, ho accepten. Què accepten? La Mary els mirava encuriosida, a tots dos, recordant la cara espantada de la dona rossa, la boca humida, el color viu de la seva sang. El revisor va picar l'ullet a la dona i se'n va anar pel passadís, amb els llums encesos a les cavitats de la paret com espelmes i l'arc de la volta metàl·lica del vagó sobre el cap. La claror vermella de l'estació entrava, obliqua, per les finestres del vagó i de seguida va tenyir d'escarlata les cares dels passatgers. Llavors, el tren va tornar a engegar. «Què accepten?», va insistir la Mary. Va tenir una esgarrifança involuntària, com si li hagués arribat un corrent d'aire fred. «Que tens fred, maca?» «No», va dir la Mary. «Què és el que accepten?» «La destinació», va respondre la dona, agafant la mitja que tenia a la falda i tornant a començar a afegir punts a la malla de llana verd fulla. Amb expertesa, clavava l'agulla al teixit que anava creixent, recollia una petita vaga de fil de llana i feia passar una volta de fil per l'agulla. La Mary tenia els ulls clavats en aquelles mans hàbils, traçudes. «Els passatgers compren el bitllet», va continuar la dona, comptant els punts de l'agulla en silenci. «Compren el bitllet i tenen la responsabilitat de baixar a l'estació que correspon. Ells han escollit el tren i la via i viatgen cap a la seva destinació. Ja ho sé, però aquella dona se la veia molt espantada. Sí, de vegades els passa això, als passatgers. Nervis de l'últim moment, saps? Se n'adonen massa tard i es penedeixen d'haver comprat el bitllet. Però el penediment no serveix de res. S'ho haurien d'haver pensat més bé abans, si no volien fer el viatge. Però no entenc per què no poden canviar d'idea i no baixar. Hauria pogut pagar una miqueta més i anar fins a l'última estació. La companyia ferroviària no ho permet en aquest trajecte, va dir la dona. Provocaria confusió. La Mary va sospirar. Vaja, almenys sembla que els altres passatgers hi estan conformes. Sí, oi? Això sí que és horrible. Horrible? La Mary va alçar la veu. Què vol dir amb horrible? Fa que tot sembli molt misteriós. De fet, és ben senzill. Els passatgers són tan indiferents, tan apàtics, que ni tan sols es preocupen d'on van. No se'n preocuparan fins que els arribi l'hora, el Nouvel Regne. Però què és el Nouvel Regne? Va exclamar la Mary irritada, amb l'expressió angoixada, com si estigués a punt de plorar. Per què és tan horrorós el Nouvel Regne? Vinga, vinga, la va reconfortar la dona. Menja't un altre tros de xocolata. Jo no me l'acabaré pas. La Mary en va agafar una presa i se la va posar a la boca, però va notar un gust amarg a la llengua. Seràs més feliç si no ho saps, li va dir la dona, amb molta delicadesa. Tampoc n'hi ha per tant, un cop hi ets. El recorregut pel túnel és llarg i el clima va canviant de manera gradual. El patiment no és tan intens si ja t'has acostumat al fred. Mira per la finestra. Ja es comença a formar el gel a les parets del túnel i ningú no se n'ha adonat ni s'ha queixat. La Mary va mirar per la finestra les parets negres que passaven rebents.
Hi havia regalims de gel gris entre les esquerdes de les pedres. La superfície glaçada s'il·luminava amb la claror del vagó i rutilava com si fos plena de fredes agulles de plata. La Mary es va estremir. No hauria vingut si ho arribo a saber. No m'hi quedaré, no, va exclamar. Agafaré el primer tren de tornada. No hi ha trens de tornada en aquesta línia, va dir la dona en veu baixa. Quan s'ha arribat al nou regne, ja no es pot tornar. És el regne de la negació, de la voluntat congelada. Té molts noms. M'és igual. Baixaré a la pròxima parada. No em penso quedar en aquest tren amb aquesta gent horrible. Que no saben on van, que no els importa. Són cecs, va dir la dona, mirant la Mary fixament. Són tots cecs. I vostè, va cridar la Mary, girant-se furiosa cap a la dona. Vostè també deu ser cega. La seva veu va pujar en una espiral alta i aguda, però ningú no en va fer cas. Ningú no es va girar per mirar-la. No, va dir la dona de sobte amb tendresa, no sóc cega ni sorda, però resulta que sé que aquest tren no farà cap més parada. No hi ha cap més parada programada fins que arribem al nou regne. Però què? Què no ho entén? Amb la cara constreta, la Mary es va posar a plorar. Les llàgrimes molles i bullents li regalimaven entre els dits. No ho entén. No és culpa meva que jo agafés aquest tren. Van ser els meus pares. Ells van voler que me n'anés. Però tu vas permetre que et compressin el bitllet, va insistir la dona. Vas permetre que et deixessin el tren, oi? Ho vas acceptar i no et vas rebel·lar. Això i tot, no és culpa meva, va exclamar la Mary amb vehemència. Però la dona havia clavat els ulls en ella, passant per diferents nivells blaus de reprovació. I la Mary sentia que s'enfonsava, ofegada de vergonya. El moviment de les rodes del tren li ataconava la fatalitat dins del cervell. Culpa, cloquejaven les rodes del tren com ocells negres rodons. Culpa, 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 deia el clic de les agulles de fer mitja. No ho entén, va començar la Mary. Deixi-m'ho explicar, sisplau. Jo em volia quedar a casa. La veritat és que no volia pas venir. Fins i tot quan ja era a l'estació, volia tornar a casa. Però no vas tornar a casa, va dir la dona. Quan recollia la vaga i feia la volta al fil de llana verda, tenia els ulls tristos. Vas triar no tornar. Ja ara ja no hi pots fer res. Tot d'un plegat, la Mary es va seure amb l'esquena molt dreta, mirant amb fúria a través de les llàgrimes. I tant que hi puc fer, va dir en to desafiador. Encara hi ha una cosa que puc fer. Baixaré, peti qui peti, ara que encara puc. Estiraré la corda d'emergència. La dona va projectar a la Mary un somriure sobtat i radiant, amb els ulls encesos d'admiració. Ah, va xiuxejar. Molt bé, tens pebrots. Ho has encertat. És l'únic recurs que et queda. L'única afirmació de la voluntat que et queda. Em pensava que també això estava congelat. Tens una oportunitat. Què vol dir? La Mary es va fer enrere amb recel. Què vol dir? Una oportunitat. Una oportunitat d'escapar-te. Escolta, ens acostem a la setena estació. Conec bé aquesta ruta. Encara tenim temps. T'indicaré el millor moment per estirar la corda. I llavors hauràs de fugir corrent. L'andana de l'estació serà buida. No esperaven que cap passatger baixés del tren ni hi pugés en aquest viatge. Com ho sap? Per què l'haig de creure? Ai, noia, té poc a fer. La veu de la dona estava plena de tendresa. He estat al teu costat des de sempre, però no t'ho podia dir. No et podia ajudar fins que no haguessis pres la primera decisió ferma. És una de les normes. Normes? Quines normes? Les normes del llibre de la companyia ferroviària. Totes les organitzacions han de tenir un reglament, saps? Certs manaments perquè les coses rullin. La dona va continuar. Ens acostem a l'estació del setè regne. Has d'anar pel passadís fins al final del vagó. No et veurà ningú. Un cop allà, estires la corda i no dubtis,
passi el que passi. Escapa't corrent. Però, i vostè? Va preguntar la Mary. Vostè no vindrà? Jo? Jo no puc venir. La fugida l'has de fer tu sola. Però sàpigues que ens veurem aviat. Però com? No ho entenc. Diu que no hi ha viatge de tornada. Diu que ningú no pot sortir mai del nou regne. Hi ha excepcions, va dir la dona, somrient. A mi no em cal obeir totes les lleis, només les naturals. Però t'has d'afanyar. Ens acostem a l'estació i ja és l'hora. Esperis un moment. Haig d'agafar la maleta i tinc totes les meves coses. Deixa estar la maleta, li va recomanar la dona. No et farà falta. Només seria una nosa. Però sobretot, corre, corre com el vent. Va baixar la veu. Hi haurà un portal molt ben il·luminat. No hi entris. Puja a l'escala, encara que sigui fosca com la gola del llop, encara que hi hagi llangardaixos. Confia en mi. Agafaràs l'escala? Sí, va dir la Mary, posant-se dreta. Va passar per entre la dona i el seient del davant i va sortir al passadís. Sí. Va començar a caminar a poc, desmenjadament, cap al final del vagó. Ningú no la mirava. Al final del passadís va estendre el braç per estirar la corda on hi deia, en cas d'emergència, i que estava clavada al llarg de la paret. De cop, la terrible sirena va començar a xisclar per tot el tren i va trencar el silenci. La Mary va obrir la porta d'una revolada i va sortir a la plataforma basculant entre dos vagons. Es va sentir un carrisqueix d'engranatges, un escarritx de metall derrapant sobre el metall i el tren es va aturar amb una sotregada. Era l'andana del setè regne i estava deserta. La Mary va baixar d'un salt els tres escalons del tren i el terra de ciment li va agrandir les plantes dels peus com una fiblada de dolor. Llavors es va sentir crits dels revisors del tren. «Ei, Ron, què passa?» Era una veu rogallosa. Als vagons hi havia esclats de llanternes vermelles. «Què passa, Al? Em pensava que havia sigut tu!» Davant seu hi havia un portal, ribatejat de llums de neó vermell fulgurants, i de llum, de lluny, arribava un so de jazz sincopat que la cridava. No, la porta no. A la dreta hi havia una escala fosca que pujava, estreta i sinistra. La Mary es va girar i va córrer cap a l'escala. L'eco rebotava les parets de pedra. L'aire se li havia encallat sota les costelles. Sentia opressió i dolor. Ara els crits eren més forts. «Mira, és una noia! S'escapa! Atrapeu-la! Ràpid!» La llum vermella es basava al seu darrere i s'hi acostava. «El cap ens espatxarà si perdem un ànima en aquest trajecte!» La Mary es va aturar un moment al peu de l'escala i va mirar enrere. Les finestres del tren eren quadrats daurats i les cares que miraven a fora eren avorrides, cadavèriques, impersonals. Només els revisors van baixar els esglaons al tren per empaitar-la, amb la cara vermella a la llum dels neons del portal, amb les llanternes ferotges oscil·lant i fumejant. Se li va encallar un crit a la gola. Es va girar per pujar l'escala d'esglaons foscos i empinats que es cargolaven cap amunt. Una taranyina se li va enganxar a la galta, però va continuar corrent, ensopegant, esgarrapant amb els dits les parets de pedra tosca. Una serp petita i ràpida va sortir d'una escletxa en un esglaó. Va sentir que se li enroscava, glacial, el turmell, però va continuar corrent. Finalment, els crits dels revisors es van apagar, cada vegada més febles en la distància. I llavors va sentir que el tren tornava a engegar i s'allunyava retunyint cap al nucli glaçat de la terra, amb una remor com de tons ofegats. Llavors ella va parar de córrer. Es va repenjar un moment, de tort, en una paret bruta de sutge, esbufegant com un animal perseguit. Va provar d'empassar-se el gust oliós de llautó que sentia a la boca. Era lliure. Va reprendre l'àrdua pujada d'aquella escala fosca. A mesura que ascendia els esglaons es feien més amples i l'aire era cada vegada menys dens, més lleuger. De mica en mica el corredor es va anar eixamplant i va arribar un so d'algun lloc llunyà
clar i musical, de campanes repicant en un campanar. Com una cadena de metall, la petita serp li va caure del turmell i se'n va anar lliscant cap a l'interior de la paret. Quan va tombar el següent revolt de l'escala, la va il·luminar la llum natural del sol en tota la seva esplendor i va sentir la fragància oblidada de l'altre pur, de l'aire pur, de la terra i de l'herba acabada de segar. Davant seu hi havia una porta en forma d'arc que donava a un parc urbà. La Mary va arribar al capdamunt de l'escala, parpellejant amb les exuberants taranyines daurades de sol. Coloms blancs i blaus s'alçaven de terra i li feien cercles al voltant del cap. I va sentir rialles de canalla jugant entre el fullatge dels arbustos. Tot al voltant del parc, els pinacles de la ciutat s'alçaven en altes agulles blanques de granit, amb esclats de sol a les finestres de vidre. Com qui es desperta del son de la mort, va caminar pel camí de grava que centellejava amb la mica dels petits còdols. Era primavera i hi havia una dona venent flors a la cantonada del carrer, cantussejant. La Mary en veia les caixes plenes de roses blanques i de narcisos, envoltats de fulles verdes, i la dona amb un abric marró inclinada maternalment sobre la seva parada. Quan la Mary s'hi va acostar, la dona va alçar el cap i els seus ulls van trobar els de la Mary, amb una mirada blava d'amor triomfal. "T'esperava, maca", li va dir. Em sembla que estem... Jo us sento totes mudes, eh? Teníem el micro silenciat. Sí. Ja els... podeu abrir els micros per hablar. Bueno, ¿qué tal? ¿Os ha gustado, chicas, o qué? Sí. Molt bé, sí, sí. Molt bé. Molt bé. Jo trobo que, no sé, llegit així, una cosa és quan te les llegeixes tu íntimament, no? Vull dir, però llegit així, amb la veu de cadascuna, jo trobo que cadascuna li posem, no?, una emoció, una poesia, un to, una... Sí, sí, i la veritat és que trobo que és estupendo, no?, escoltar... No, com quan anem a la tertúlia i parlem sempre de que tots els llibres tenen la mirada de cadascuna, trobo que la veu de cadascuna també enriqueix molt el text, no sé. Jo he disfrutat més escoltar-la que leer-la. Sí. Jo també. Bueno, és otra... És com otra emoció, no? Sí, completament. És com... Està molt bé les dues maneres, tant si la llegeixes com... Sí. Escoltar-la és molt bonic, perquè saps què passa? Que et pots recrear. Et recrees més. Et fixes en detalls que potser llegint-la no t'hi fixes tant. És molt bonic aquest text, és molt emocionant, és molt pertorbador. Molt. I em sap greu que no hi estigui la Isabel Alonso, perquè per la feina que ella fa, la Isabel, sabeu totes qui és la Isabel Alonso? Jo no. Digues. Jo no sé crec que és un text molt adequat per la feina que ella està desenvolupant, perquè és un tema molt relacionat, el podeu relacionar amb el que vulgueu, però jo hi veig la mort aquí, eh? I és el suïcidi. Bueno, no hi he acabat de dir, és com l'últim viatge, des de diferents imatges, eh? Però expliqueu que l'Isabel Segura... Digues que és una... Isabel Alonso. Treballa a l'associació. Imagino que és per això que també ella s'ha apuntat a llegir, no? Clar, jo crec que no tothom sap que l'Isabel és la presidenta del dret a morir dignament. Clar. I que suposo que ara mateix deu estar molt liada amb el tema aquest de la llei. Molt liada està. I aquests temes li interessen especialment. Que nosaltres, a Pròleg, ja tenim una tertúlia amb ella que la dirigeix i ella la porta a ella i llegim llibres sobre el tema de la mort. I és una tertúlia que està funcionant molt bé. I, bueno, és una tertúlia com la de la Luisa, però amb una temàtica. Així com la de la Luisa només és novel·la de ficció, la de la Isabel és tema, tot el tema de la mort, o sigui, té que tenir aquesta connotació, no? Aleshores, bueno, és una tertúlia que us la recomano molt també. I jo penso que és un text brillant, aquest text. Bueno, almenys a mi m'emociona. Cada vegada que llegeixo,
Hi ha moments que no podia, que m'emociona molt, perquè després llegeixes La campana de vidre i veus el recorregut que ella ha fet per arribar a La campana de vidre, no? Que és l'únic llibre que té. De tota manera, algú ha dit que és el suïcidi. És interpretable que sigui el suïcidi. És interpretable, sí. Perquè, de fet, ella no hi vol anar. No. La lluita aquesta amb les persones, els pares, diuen, no, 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 tu ja et toca anar-hi, no? No. És molt ambigua. Jo sé agrair-vos molt haver proposat aquesta lectura, perquè al compartir-la aquí m'ha reconciliat amb aquesta lectura. Sí, clar que sí. A veure, jo, de la Sílvia, a part de La campana de vidre, òbviament, que això, però també Los diarios completos, que jo el tenia en castellà, no l'he vist mai en català, no? Tampoc sóc una gran coneixedora de la seva obra, no? Més aviat de la seva biografia, diguéssim, no? Però quan la vaig llegir, hi ha una cosa que em va flapar molt, que és la capacitat descriptiva que té els més mínims detalls. Això, però em va enlluernar. Ara, el text en si mateix, però com podem fer aquesta lectura tan avorrida? Em vaig avorrir molt. Però quin criteri hem triat aquesta, saps? A part de ser de la Sílvia, òbviament, que ja és un bon criteri per triar-la, però el text aquest. I la veritat és que ara, compartir aquesta lectura, a mi m'ha arribat d'una altra manera a la història. Potser per això que comentàveu, que cadascuna li posa la seva emoció, el seu èmfasi, la seva passió. Sí, no? I he viscut els personatges d'una altra manera, i ella, i la força del text, que no l'havia copsat, doncs ara l'he copsat molt bé i us estimo. Allà. Jo, volia comentar una cosa. Arrel de lo que... El text hauria passat per mi sense pena ni glòria. Arrel del que deia la Isabel Franca, jo és un tema que... I també el que comentava la Montse al principi, no? Que un dels atractius de fer aquest tipus de lectura era també transmetre el text a través de diferents veus i que cadascú li fica el seu to, etc. Però és que jo crec que al fi i al cap, tota obra literària no s'acaba de completar mai fins les interpretacions que cadascú com a lectora li dona. I estic d'acord amb la Isabel, és que jo crec que el text en si ens pot donar pautes, però l'altre dia parlava amb una amiga sobre aquest text, sobre la Mary Ventura, i jo l'havia interpretat, jo en el meu cas, potser a vegades perquè els estats anímics també ens influeixen a l'hora de jutjar i d'interpretar els textos. I jo en el moment en què el vaig llegir com una fugida de la mort. Però clar, si tenim en compte la biografia de la Sílvia Plath i que al cap de poc temps d'haver acabat aquest relat es va intentar suïcidar, no sé si va ser un dels seus primers intents de suïcidi, potser el fent en realitat l'escapada era el suïcidi. Llavors és... Hi ha una dualitat molt forta. Exacte, sí. Jo no sé vosaltres, cadascuna de vosaltres, la interpretació que li dona pot ser una mica diferent, fins i tot jo crec que aquí està la màgia per mi, de la lectura, fins i tot té el que deia al principi. Segons el nostre estat anímic, a vegades, interpretem la lectura d'una manera o d'una altra. Jo ja us dic, per mi era el tren que la portava a la mort i que d'alguna manera ella feia un crit de sobreviure i d'escapar-se d'aquest amor. Però la meva amiga em va dir, no, Gemma, és que per la biografia de la Sílvia Plath, el més lògic, tenint en compte que poder uns mesos després es va intentar suïcidar, ella el suïcidi no el veia com jo veuria, no? el suïcidi, sinó que el veia com una fugida de quelcom que la feia desgraciada. Llavors és com, a mi em resulta un text que és molt ric precisament per això, per totes les interpretacions que cadascú com a lectora li pot donar. I a part de tot el joc que fa amb els colors, amb el vermell, amb el verd, és increïble. La que ha dit allò del suïcidi ha sigut jo, perquè l'altre dia, quan el vaig acabar de llegir, em vaig quedar xafadíssima. Però vaig dir, hòstia, aquesta vol però dol. Vol però dol, que molta gent que es vol suïcidar és aquest el problema, que volen però...
no s'acaben d'atrevir o... I avui m'ha agradat més, m'ha agradat molt més, em va deixar molt xafada, molt. Avui m'ha deixat més. De totes maneres, no és un tipus de lectura que jo triaria perquè no estic en un moment per llegir coses així. Però no l'has vist amb aquest punt, potser, d'escapar-se, de realment dir... Sí. D'escapar-se, vol arribar al final, però no s'atreveix. I a última hora se'n penedeix, però, bueno, però és que molta gent, molts suïcides, és això, el que jo tinc entès. No és que jo hagi conegut... Bueno, sí que n'he conegut de suïcides. Però vull dir, volen, però no s'acaben d'atrevir i al final un dia s'atreveixen. O sigui, tanta gent que fa intents... Jo no ho veig així, eh? Jo veig més allò, una oportunitat, tu sí que pots, vull dir, aprofita l'oportunitat, tu sí que pots, el veig més... Vital, és un fet a la vida. Un fet de força. Sí, clar, l'altre li dona els ànims per tirar endavant, perquè ella no els té, l'altre li diu tira, tira endavant. Però l'altre no ho sé, però per mi és un missatge de força, no? I de voluntat, no? I per mi és un missatge d'optimisme, eh? Això, el que deia la Gemma, l'estat d'ànim és molt important davant d'una lectura. Vull dir, jo, per exemple, això fa molt temps que ho vaig llegir, que em va semblar brillant, i ho torno a dir, brillant, i fortíssim, i em va colpir molt. I avui l'he trobat molt suau, molt... Bueno, sí, el veig més com la Montse, no? De dir, és com... Bueno, doncs és un viatge, no? En el qual ella està positiva, ella se'n vol sortir, no? Ella vol baixar del tren, eh? I té, he vist avui uns matisos que no havia vist, com és molts senyals, no? Hi ha molts senyals, la gent que troba, la cirereta, els seients vermells, el no sé... Ella hi ha com una part lúdica amb ella i còmoda de persona que li agrada les coses bones. I aquí jo no m'havia donat compte a la primera lectura. I avui m'he donat compte de que ella era una dona, vaja, que això, no?, que li agradava estar bé. El que passa que, bueno... La seva part fosca li estava barrontant, no? Però jo avui l'he vist molt més suau. Vosaltres que coneixeu, però jo no conec tant la figura de Sílvia Prats, però tinc entès que és una persona molt depressiva. Molt. Això és particular. No? Sí, diguem-ne. En aquestes persones, més que vol idol, és que sí. quan la malaltia actua... Doncs és el túnel fosc. Aquí està. Sí. Quan no, són gent que pot són ser gent... està com el cop que més, no? I penso que és el que... Per això dic que és molt interpretable aquest text. Molt interpretable. Sí. Molt interpretable i repeteixo, segons com estàs tu, no? Perquè et canvia. Jo avui l'he vist diferent, avui l'he vist més lluminós. Jo és que penso que, perquè sabem la vida de la Sílvia Plath, però uns ulls ingenus que no sapiguessin res de l'autora, efectivament jo crec que hi ha altres interpretacions. Per exemple, a mi se m'ha passat pel cap com un gesto d'emancipació d'una noia respecte a la voluntat de les famílies. Que el fill ella no sap on va, on és el pare i la mare, jo no hi vull anar, però què és, on vaig, on te m'envieu? Tu vés, i ja veuràs, fes el que nosaltres et diem, i entremig es troba que resulta que va de mal borràs, per entendre'ns, i llavors fa aquest gest d'en sortir-se'n, no? També podria ser una lectura, jo no dic que sigui una, però jo crec que hi és. Jo crec que ens està condicionant molt la història pròpia d'ella i el fet de que sabem que de fet és el que se sap més de la Sílvia Plath, que és una de les poetes suïcides, no? És a dir... Sí, això hi ha un poema de la filla, em sembla, que ha escrit la filla de la Sílvia Plath, precisament basat en això, en una mena de retreure el fet de que la seva mare sigui més coneguda per la seva vida que per la seva obra, que no és així i avui en dia jo penso que s'està recuperant tota l'obra una altra vegada de la Sílvia Plath i realment es valora l'obra
o s'intenta valorar en si sola, que aquí entraríem en un altre debat, eh? Sí, que dius, ostres, sí. com realment l'obra es pot valorar de forma aïllada o sempre està influenciada també per la vida de l'autora o de l'autor. Però precisament això que deies, Montserrat, és molt curiós, perquè la filla té un poema que a mi és un poema que em va semblar colpidor, perquè em sembla que estava basat en una... Havien fet una sèrie de la Sílvia Plath per televisió en el que retrataven el seu suïcidi, i ella deia, diu, és que estareu suïcidant a la meva mare, més o menys, eh? Un dia rere un altre dia, rere un altre dia, i no valorareu la seva obra en si. I estic completament d'acord amb el que dius, Montserrat, perquè aviam, sí que és veritat que jo crec que el relat està ple de símbols, perquè la dona que tegeix és una mica com les parques, no? Però les parques no només és la vida i l'amor, sinó que és el destí. És una parta simpàtica que ajuda. Exacte. No van allà. Exacte, i és el destí, en certa manera, no? Que no només l'hem d'associar amb la mort. I jo també em quedo o em vull quedar a vegades amb aquesta altra lectura, si no tinc tant en compte la biografia de la Sílvia, que és aquesta idea de, i més en aquella època i en aquell moment per les dones, de sortir-te del camí que estava traçat per tu. Sí. Que dius, perquè el que volia la Sílvia Plath era estudiar, era triomfar com a escriptora, era, dius, bueno, doncs, en un moment on potser això, lamentablement, no estava... Tenir el seu temps, tenir el seu Exacte. Temps, que no tenia. Exacte. Llavors, és que és un text, però bueno, jo suposo que aquí radica la riquesa dels bons textos, també, no? Que puguis... És que fixa't, aquest llibret, quantes pàgines té? És que fa riure. 24. Riure. 50, no, és igual. Amb 50 pàgines, el que acaba dient... És que és brillant, sí. És inquietant, brillant, tot. És que jo, bueno, jo el trobo boníssim, la veritat sí. Us ho dic, eh? Vull dir, ara podríem estar fixant-nos en els símbols i no pararíem. Està ple de simbologia. Al final m'encanta quan acaba amb les flors, no? M'encanta. A mi és que, perdoneu, però em recorda una miqueta tot el fet aquest de saltar del tren, és a dir, sí, cegues, ficar-se, fer-li cas i ficar-se per aquella mena d'escala, sí, d'escala sí, sí. Fosca i tal, és a dir, el perill de fer front al perill, encara que vinguin les serps. A mi, perdoneu, però no, em recordo una miqueta allò de la flauta màgica, sí. El ritual d'iniciació que fan passar sí, sí. en els dos protagonistes, no? Per adquirir clarament la maduresa, no? O sigui, recorda que és un... A mi em recorda això, un camí iniciàtic. Jo aquí veig més aviat la descripció d'un camí iniciàtic. L'escala... El suïcidi, és la mort, és el no voler ser com tu vols ser, m'entens? És a dir, perquè ella no vol anar allà i, en canvi, has d'anar-hi, bueno, mira, és bona filla, no? I ho fa, però no. La Montse i la Dolors querien dir coses. Bueno, no, jo volia dir que jo no em vaig fixar tant en lo del suïcidi, sinó com si la societat et porta cap un camí. I aquí hi ha una frase que diu, però tu vas permetre que et compressin el bitllet. Vas permetre que et deixessin el tren, oi? Ho vas acceptar i no et vas revelar. Clar, si no et reveles en la vida, doncs la corrent et porta per bueno, una altra interpretació. Molt bé. Montse? No, jo també volia... Això que estàvem parlant ara del simbolisme, i que ara també ja ho acaba de dir una miqueta la Roset, no? Jo, per exemple, el moment aquest en què ella pren la decisió, no? O sigui, aquí jo crec que ens està dient clarament, perquè fins i tot la parca o la senyora aquella no li dona una pista fins que ella pren una decisió. O sigui, jo crec que tota l'estona està posant molt d'èmfasi amb el tema de la pròpia, diguem-ne, llibertat, no? De poder triar tu el teu camí, o sigui, algú ho ha dit, no? El tema del destí, perquè, i fins i tot, llavors també, en el moment que li diu, sobretot, no vagis a la porta atractiva, que és la que té llum, vés per la porta, vés per l'escala aquesta, vull dir que també aquí també és això del camí iniciàtic i del camí de que, no sé, no? Jo sento com està dient, no triï, sí, no vagis a la... a lo que enlluerna i a les aparències, no? Que són la llum i la tal. Has de pujar l'escala, te n'has d'anar pel camí fosc,
has de fer el teu propi recorregut, no? Claro. I llavors, justament, claro. No? És quan, quan desemboca aquest esclat de vida, no? I de les flors i de tot això. Preciós, no? Que amb tan, tros. Sí, amb tan poquetes línies, no? Bueno, notes, no? Que has sortit del túnel, com si diguéssim, i has arribat a la vida, no? I aquí tornes a retrobar els ulls amables o carinyosos o tendres, no? De la dona que t'ha acompanyat en el tren, no? I llavors aquí, d'aquest personatge, no ho veig com una part, que jo veig més com una mentora, un guiatge, no? Algú que te guia o que t'acompanya en la teva vida, en el teu camí de vida, no? Un àngel. Coloma? Coloma quería, la Coloma quería decir algo. La Coloma quería decir algo. No, que estic donant voltes en això, la interpretació d'aquest conte, que és molt tèrbol, com heu dit vosaltres. I aleshores, d'una banda, el que sobta és que siguin els pares, no?, que la posen en si. Això és horrorós, no? Sí, horrorós. Però bé, a la vida, i ho fan això els pares, de dir, ah, no, doncs no haver-ho dit. O sigui, és un joc pervers, no? I tant. D'altra banda, hi ha això que dieu vosaltres, que és veritat, que el tren és el de la mort, etc. Ella marxa, pot escapar, però aquest final, aquí on arriba, a mi em recorda els Camps Elisis, és això que diu la Mercè de la planta. Això és com un paradís. A mi em recorda la mort, també. Perquè les roses, els narcisos, que són unes flors de mort. Flors de mort, els colors... No sé, no estic tan segura, eh? No estic tan segura que la tia se'n surti. Ja m'agradaria, però no estic tan segura. I per últim, dels símbols, també sempre el del mocador. La punta del mocador també surt moltes vegades. Vale, acabo. No, jo volia només preguntar-vos el tema de teixir, de la mitja. Sí, clar. N'hem parlat abans. Que també és molt simbòlic, la mitologia, en la literatura. El teixir sí que és ben bé, oi? En la literatura, en tot, no? El tema del teixir, no? El d'elaborar, el de camí... o d'avançar, però amb feina, treballant. És la balanguera. Uh-huh. Mm. Vila. És un símbol de vida per mi, el teixir, eh? Vull dir, això. El tirar endavant, no? Seria, simbòlicament, per mi el teixir és continuar. Camil, ¿y tú qué? Que no has dicho res. ¿Tú cómo la ves tú? Bueno, es que todas habéis empezado a decir es la muerte, es el suicidio. Y yo estaba pensando como la Rosette. Yo veía algo como un viaje iniciático. No sé si porque todavía me estoy buscando como persona si quiero ser adulta o no. Pero no, yo lo vi más como un viaje iniciático. Y al final esta persona... que la acompaña, que no sabemos muy bien si representa a alguien fuera de la familia, que le ayuda, quizás a alguien que encuentre en su camino personal y tal, no sé, lo veo más como un viaje iniciático, pero entiendo la interpretación hacia el suicidio y la liberación de ya el peso de la vida es demasiado, el tren, la mecánica del tren, que es la mecánica de la vida, que es repetitiva, el culpa, eso es... mucho lo que se puede vivir durante la vida y ahí acaba. O sea, a mí esto del culpa que acompaña el ruido del tren, ahí entendí efectivamente que todo las ideas suicidarias que podía tener la plaza en aquel momento están expresados en estos ruidos y que la liberación de decir, vale, hasta la escalera, al final de la escalera, pues ya puedes llegar al campo de la tranquilidad y de la serenidad y tal. Però se pot interpretar d'altra manera, també. Sí, sí. Betty, Sònia, m'agradaria sentir una mica, no sé, no? Vull dir, el que vulgueu aportar, si teniu ganes, vaja.
I la Carme, que em sembla que bueno, la Carme ha anat intervenint, però... Bueno, doncs jo intervinc, és la primera vegada que participo en una lectura així. Jo no m'havia llegit el llibre i bueno, estic encantadíssima. M'ha encantat la lectura, m'ha encantat tot el que heu dit vosaltres. Jo no m'ha donat temps d'interpretar massa, la veritat. I clar, m'he quedat molt xocada quan heu dit que això era el suïcidi, perquè, bueno, no sé. Jo potser, des del meu punt de vista, que estic en un moment de canvi, bueno, d'anar cap a un camí que no m'estava anant bé i estic intentant apoderar-me per canviar de camí, pues m'ha recordat més això, no? Que tu estàs en un camí on que et vas deixant portar cap a un camí que no vols anar i fins i tot els teus pares et recolzen, no? Per anar cap a aquest camí que no vols anar i al final has de ser tu amb la xarxa de suport que trobis, que en aquest cas és aquesta dona, la que diguis no, jo no vull anar cap aquí i salto del tren i no sé què em trobaré. I no sé si el que em trobi fora del tren serà pitjor que el que em trobi al final del camí, però això que estic veient no m'agrada i vull saltar. Però bueno, jo no sabia res d'aquesta autora ni sabia que s'havia intentat suïcidar, així que segurament va més cap a suïcidi. Però bueno, moltes gràcies a totes perquè m'ha encantat i escoltar-vos i participar en aquesta discussió. Espero que pugui participar amb moltes altres. Bueno, jo només volia explicar-vos, no sé si les que teniu el llibre, a mi m'ha encantat la portada del llibre. Preciosa. Sí. T'has quedat congelada. La trobo suggerent al 100%. Sí. S'ha quedat congelada. Aquesta portada és super... O sigui, Ah, sortí congelada? Oh, bon... Ara ja està. Betty, digues... Ah, no. Doncs jo, més o menys, també jo ho vaig veure una mica, doncs que també havia agafat un altre camí, que no era el que em marcava la societat. Jo ho havia vist més així. Però, clar, mirant la biografia de la Sílvia, doncs és més l'altre, potser, no? De que al final no té una altra alternativa. Jo us volia ensenyar la portada del de castellà, que el que passa és que es veu al revés, però penso que és molt curiós el que dèiem de les interpretacions, les veus que li posem, la interpretació de cada lectora i després la interpretació a vegades de cada il·lustrador per fer una portada, no? O de cada dissenyador. Perquè hi ha un tren, oi? És un tren i un sí. sol. I fixeu-vos, o sigui, juga amb els colors bàsics que parla el llibre, no? Que són el vermell. I això és com un blau verdós, que el blau i el verd estan, i el vermell, perdó, estan contínuament en el llibre, en el relat, és molt curiós, però aquí a mi em queda molt l'atenció aquestes dues manetes que es veuen aquí a la finestra, que són completament d'una persona atrapada, no? I que poder llavors també això ens ajudaria a interpretar una mica com el que deia ara la Betty o el que deia la Sònia o el que havíeu comentat també abans, que, bueno, doncs podés intentar sortir-te del camí que tenies marcat perquè estàs atrapat, no? A mi aquestes mans així amb una finestra em donen aquesta sensació d'estar completament atrapada. I, bueno, em feia molta gràcia perquè és vital, o sigui, penso que una de les coses bones últimament és que hi ha llibres que tenen molt bones edicions i em diria que aquesta de Mary Ventura, tant en català com en castellà, realment són edicions que valen la pena. I tot i que tenen unes portades completament diferents, que em dona, o sigui, em resulta curiós també, no? De la portada que ha ensenyat la Carme i d'aquesta. Bueno, jo ja he estat una estona sense poder-me comunicar perquè la gata m'ha passat per sobre el teclat i m'ha canviat la configuració i aleshores vull dir, però bueno, he anat sentint. Jo diria que no són contradictòries les dues interpretacions. Vull dir, la interpretació del camí de la vida i de triar i algú que et digui i que no és el que la societat et marca i que no és fàcil, vull dir que és el dels contes populars, allò que hi ha el camí de la dreta, el camí de l'esquerra, el que és bonic i el que està ple de bèsties i de coses d'aquestes. Vull dir, el que és curiós d'aquesta petita narració és justament que a la llarga, si l'analitzes, hi ha una quantitat de saber literari. Vull dir, sí. Vull dir la Sílvia Plath, vull dir, en aquest sentit, era bastant...
bèstia ferotge, vull dir, s'ho sabia tot. Vull dir, s'ho sabia tot, vull dir, amb això està molt clar. I aleshores, i en canvi, a l'altre, que jo potser era el primer, veient la dona que teixeix, vull dir, que fa mitja, vull dir, en seguida ja vaig veure les parques, el tren, ja vaig veure la barca que anava d'un cantó a l'altre, vull dir, però, clar, però després l'altra interpretació, doncs, em sembla bonica, però la interpretació em sembla també i que es correspon amb això, vull dir, el que em crida l'atenció és que aquest conte no li prenia, sinó, o sigui, no ho vam veure, la gent que es veu que no va tenir èxit i després ell encara el va ajustar més, o sigui, que clar, aquest conte està depuradíssim. O sigui, que si hi havia alguna cosa que sobrava, evidentment, ara no sobra res. O sigui que, vull dir, francament, jo... A mi totes les coses em fan por i angúnia, perquè sóc de la gent que té por. I, però, bueno, després, un cop compartida la por, doncs ja està, ja estic molt contenta d'haver llegit el llibre. La primera vegada que me'l vaig llegir sola, em va costar una mica més. A totes. Jo diria que la primera lectura és molt més pertorbadora que la segona. Sí, jo ja ho he dit. Perquè primera... és que no, jo, per exemple, no sabia on anava. M'explico, anava llegint i clar, com que no saps que em va... Per sobte et va pertorbant, perquè ara que dius, bueno, no sé, ja... Ja no sé. No, avui ha sigut un divertimento. Quasi divertimento. Però perquè... Em sento, eh? No. En el moment que arribes a la presa de xocolata... Hola! Bueno, jo allò de la presa de xocolata m'ha arribat al cor, eh? Ja és l'hora de drenar i penses, bueno, vale. No. Allò del còctel i la presa de xocolata, aquesta és la Sílvia, que a mi m'agrada. Sí. Jo una, parlava abans de símbols i a mi el que m'ha cridat l'atenció del títol és això del noveno reino. Ai, perquè sí. Jo aquesta expressió l'associava... La vaig associar a una pel·lícula que vaig veure fa molt de temps, que era una pel·lícula justament del més allà. És a dir, el noveno reino era efectivament el més allà. De Bergman, no? No, jo crec que era una pel·lícula, no sé, una pel·lícula que va tenir bastant d'èxit fa uns quants anys, eh? Estic parlant de fa uns quants anys, i anava una miqueta d'ocultisme, eh? Vale? Que el que jo recordo era una d'aquestes... O sigui que pensava que potser la Gemma, ja que es dedica a la... No sé, que t'interessa el gènere de la literatura fantàstica, podries donar una miqueta més de pista si et sona. Perquè després jo he estat buscant a internet el noveno reino i només em surt el llibre de la... Bueno, així, una cerca ràpida, eh? Aquesta narració que acabem d'escriure ara. I em pregunto si va ser ella qui va crear aquest símbol. Perquè no l'he vist, diguéssim, i això que jo sé que està associat a altres, no? Perquè aquesta història té a veure amb coses de dimonis, no sé, a mi aquestes pel·lícules no m'interessen gaire, i suposo que em va agafar així, com dia anàvem al cine i mira, va tocar això, i vaig pensar, hi ha manera de perdre el temps, perquè a mi normalment tot això de l'ocultisme, del més enllà, de les coses diabòliques, no em diuen absolutament res, no? Ni em diverteixen, ni em fan por, ni res, no? Bueno, em fan por, mal rotllo sí, però... Però que no li trobes la fascinació. Que només sortia ella, penso, serà que ella va crear aquest símbol del noveno reino com si fos el més enllà, efectivament, com la terra del... No en tinc ni idea, ni se'n passa pel cap. Jo la veritat tampoc ho sé, però el dir noveno reino, ara vaig a mirar un moment a internet, perquè no sé si és que a vegades faig un creuament ja de cables, perquè a part és un llibre que el vaig llegir fa molt i molt temps, diria que l'Arturo Pérez Reverte, quan van fer una adaptació d'aquella novel·la seva, que era, em sembla, del llibre aquest, no me'n recordo si era el Club Dumas, és que no me'n recordo ara, exactament, però van fer una adaptació d'una novel·la del Pérez Reverte que tenia un tema també demoníac i així, i no sé si la pel·lícula es deia així. Ho miro un moment a internet i si ho trobo, t'ho comento, Montserrat, perquè no sé si es deia el noveno reino, precisament. Aquesta... Hi ha una pel·lícula que es deia així, sí. No sé si era més llarg que el títol, però clar, jo no sé, jo crec que no he sabut trobar res més. Em dóna la sensació que era la del Reverte, que era una adaptació... No, perdona, veus? Bueno, però bueno, que serà que el tema del 9, així com el 3 és un número màgic en els contes, suposo que el 9 també deu tenir la seva part diabòlica perquè és el 6, no? D'alguna manera, al revés. Exacte, perquè es deia la novena puerta.
La pel·lícula. Sí. Vale, potser és La novena puerta, val, d'acord. Sí, i El décimo reino. Hi ha una pel·lícula o una sèrie que es diu El décimo reino. Ah, però pues no n'hi ha una altra encara. Ens esteu guiant, sí, sí, sí. Es deia La novena puerta. La novena puerta és la pel·lícula en qüestió, sí. Ja sé que hi havia potser és aquesta, eh? I a part, em sembla que diu que hi ha nueve puertas en el mundo de las sombras, però bueno, això ja... A mi m'agrada el perturbador, però ja tant no hi arribo, eh? Amb temes tan místics i tan foscos, però jo diria que deu anar per aquí. I segur que cada número té una simbologia diferent. I el 9 i el 6 i segur... Doncs ella deu haver utilitzat això com a... L'invent és d'ella, però val. Està bé. Sí, i a part, vaig a mirar una altra cosa. Aquí, a casa és La novena estació, no està en la porta com l'estació, però bueno, hi ha una... És el Polanski, ho estic mirant, eh? La novena porta. Sí, dirigida per Polanski, sí. Penseu que, exacte. Que li agradava molt això de tot el satanisme, no? Sí, i la semilla del diable i tal, però ara, és que tenia un dubte. Text original de l'Arturo Pérez Reverte, sí senyora. Sí, és del Reverte. Però de fet penseu que el número 9 també està ficat en els inferns de Dante. Són els 9 cercles de l'infern. O sigui, la simbologia amb el número 9... És una cosa antiga que tothom adapta quan vol. Sí, penseu que, mira, ve a través de los 9 infiernos de Dante. Per tant, està tot... Si ja comença amb la Divina Comèdia, imagineu després les interpretacions que es deuen haver fet amb el número 9. Perquè la Divina Comèdia igual també deu recollir tota la tradició ocultista, alquímica i de més històries. Exacte. Per tant, segur que hi ha darrere. I jo faig un incís perquè m'ha fet molta gràcia i de fet, jo crec que hi ha tota una part mística i més d'esperits i més de fantasmes i tot això que poder, doncs, bueno, a vegades no ens pot interessar tant com a lectors i com a lectores, però jo us recomano una escriptora, és que jo diria que una de les meves tasques en aquest món és Shirleyzar el mundo. Llavors, jo recomano sempre una escriptora que és la Shirley Jackson, que sense entrar en temes molt fantàstics, si hi ha una escriptora que per mi és pertorbadora en alguns dels contes, el conte de la loteria, que és molt fàcil també de trobar i que em sembla que fins i tot està en edició també curta, el conte de la loteria, i no sé si està en català. Si voleu algú pertorbador i no l'heu llegit, jo aquest el recomano. La Betty ja sap que jo amb la Shirley Jackson és com si la porto tatuada... Si la voleu buscar, nosaltres la vam llegir en una tertúlia, te'n recordes, Montse? No. Quina era? Una de terror? Està a Minúscula. Ah, sí, de Minúscula, sí. Som fans de la Minúscula. Ara no me'n recordo del títol. Hi ha diverses, de la Shirley Jackson. Molt pertorbadora, molt... Bé, més que pertorbadora... rebuscadilla. Sí. Home, però jo sempre parlo de la Shirley Jackson, és com, aquí tornem una altra vegada a la vida i l'obra, eh? O sigui, que al final vol separar-ho i no. Però clar, penseu una dona als Estats Units als anys 50, que em sembla que tenia 5 fills i escrivia històries de terror. Ai, adeu. Adeu. Doncs realment aquí també la vida i l'obra estan sempre molt, molt, molt relacionades, no? I en el cas de la Shirley Jackson, Minúscula està fent una tasca increïble de recuperació d'obres. Ara no me'n recordo, Montse, no te'n recordes? Vols que ho vagi a mirar? M'ho dius a mi o li dius a la Roset? Ah, bueno, ara la Núria m'ensenya aquest, però aquest no l'he llegit. Aquest sí que l'heu fet. Però el vam fer en castellà. Sí. Sempre hem viscut al castell. Ah, aquesta és la novel·la. Sí. Aquesta és la novel·la. Aquesta és la que vam llegir, però em sembla que la vam llegir en castellà, eh? Bueno, i què? Cada una llegeix amb l'idioma que... Evidentment. Està en català i castellà, ara. Abans només estava en castellà. Té aquesta... I després té la de Phil House. Això són els contes? Això són molts contes i després... Aquesta.
Deja que te cuente, de la Shirley Jackson. Sí, aquest és jo els tinc tots. I aquest és un llibre que potser és ja per profunditzar més amb la Shirley Jackson, perquè hi ha articles que ella ha escrit. Però hi ha una selecció de contes que jo no sé... Todos los cuentos o... No sí, sé todos los cuentos o algo així, no? Ara no el tenim. Sí. I aquí hi ha un conte en concret que jo us el recomano. I us el recomano de llegir pensant en quan es va escriure. I es diu La Loteria. El conte. Es troba sol? Mira, crec que el tinc. Un momentet que, com que estic aquí al costat dels meus llibres, ara us ho ensenyo. Sí, jo aquest me'n recordo, ara me'n recordo d'aquest. Està aquí, La Loteria. La Loteria, ah sí, està aquí dintre. Ja el tinc. Cuentos escogidos, està aquí. A veure quina pinta hi ha, la porta? És ella. Vale. Cuentos escogidos. És aquest. Vale. És aquest. Aquí dintre hi ha La Loteria, que diu la Gemma. Molt bé. Bueno, noies, jo estic veient que tenim xerrera i costa per estants i hores aquí nosaltres, perquè anem derivant i anem... I el buscarem, aquest. Cuentos escogidos. És aquest, aquest. Sí. I aquí dintre hi ha La Loteria, no? Sí. Exacte. De veritat que val molt la pena, per temes pertorbadors. I de veritat, Montserrat, que no... O sigui, és pertorbador, però no molt estrany, És pertorbador, jo li dic sempre que és una mica com la banalitat del mal. Fins a on podem arribar els éssers humans? Sí. Jo em referia més aviat a quan ja entra tot el tema aquest de l'ocultisme i dels dimonis. A veure, a vegades segur que pot haver-hi narracions fantàstiques, però en principi, com a gènere, no el trobo. Sí. Ara, el thriller, sí, tu, el thriller, jo em faig tips de llegir-ne. Molt bé. Bueno, noies, doncs la propera què fem? A les companyes. Ara un dormià, no? Sí, Gemma, molt de gust. Què llegim a la propera? Què llegim a la pròxima? Vamos pensando y me enviáis propuestas a la dirección del Centre Doc. Ara hem fet un tour de força importantíssim que ha sigut iniciar el curs el mateix dia que obríem les escoles. Pues sí. És que hem de fer llibre per mes, no? Sí, llibre per mes. Vinga, sí. Más no nos da, No, més no. Jo diria cada dos. Perquè jo tinc tres tertúlies, a veure. No puc. Beti, pensa i tu també dona'ns allò, Bueno, jo, a veure, mireu-vos aquest llibre, el setè cavall, que podríem llegir, m'agradaria molt recuperar a la Leonora Carrington. Sí, i tant. M'agradaria molt. Aleshores, és una primícia en català. Vull dir que tot el que es trobàvem d'ella, pues eso, estava en castellà. I llavors és molt bona. Bueno, a mi m'agrada molt. Llavors, entrarem en tot el món del surrealisme. Clar. Entraríem en el surrealisme. I llavors aquest llibre són contes i podríem fer un conte cada una i després parlar el que ens ha suggerit cada conte, perquè cada conte és loco, Loco, loco. És loco, És surrealista. Ah, molt bé. Sí, loco. Bueno, no sé. Si el setè, si anàvem al novè, ara estem al setè. Vamos bajando, ¿no? Oh, si no fem la Nozom. A mi la Nozom m'agrada, vull dir que... També. Home, és més fàcil i és més... Més fàcil. És més distreta i més vital. A mi m'agrada molt. Ir pensando, chicas, en propuestas. Vais mandando propuestas, textos de lo que os apetece, que se pueden publicar. Són contes. Sí. Una jove pacta amb una hiena que aquesta la substitueixi amb una festa de presentació en societat. Per exemple. La dona del bosc, la dona del celular. Jo aquest no els entenc, jo no els entenc. Són molt divertits. A veure, és que estic mirant l'índex. Les mexicanes amb el cos d'un noi. És a dir, vale, una miqueta gore i tot. Està bé. La Leonora Carrington era... Home, era heavy. Era potent.
Sí, jo trobo que sí. Bueno, a mi m'agrada molt. Però bueno. Bueno, què fem? Que sí. Que cerrando... Bueno, anem sí. Enviant més propostes i ja està. Bueno, vale, posem no. Més propostes. Ah, jo me n'enrefio de les llibreteres. No te'n refies gaire tu de les llibreteres, eh? Bueno, espero vuestras propuestas. Les llibreteres se'ns fallen. Sí. Escolteu-me, abraçades. Bueno, de moment aquest no s'ha fallat, eh? Cuidem-nos molt i a veure si... Que puguem fer moltes tertúlies. Que puguem fer moltes lectures. I moltes coses i molt nosaltres ja reprendrem les noves coses. Ja veurem a veure com va tot. Gràcies, bueno. Xatas. Moltes gràcies. Adéu. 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 Gràcies.